Bon dia. Avui anem a contar-vos una mica quines són les estratègies que tenim dissenyades des de la Regidoria de Sanitat, en coordinació amb la de Medi Ambient, a l'Associació Pesgats de Benicarló, per tal de controlar els gats que viuen al carrer. Sabeu que al carrer viuen gats, hi ha una presència de gats habitual en tots els municipis i Benicarló no és una excepció en el nostre cas. Són gats que provenen de gats domèstics que o bé s'han perdut o bé han sigut abandonats, que han tingut descendents i que han començat a sobreviure en un estat de llibertat. Viuen en solars privats, en espais públics i són animals que estan en un estat semisalvatge, podríem dir. Són molt independents, són territorials, com dic, no són domèstics, no són animals en els quals s'establisca una relació domèstica amb els humans i malviuen en unes circumstàncies que són complicades. Per anar, malviuen al carrer, en situacions difícils i solen agrupar-se i formar uns grups de convivència que li solem dir les colònies ferals o les colònies de gats asilvestrats. Els gats de carrer formen part d'esta fauna urbana, d'esta fauna mediambiental que vivim a les ciutats, estan integrats en el dia a dia en el qual desenvolupem la nostra vida quotidiana i, per desgràcia, normalment passen desapercebuts, ni tan sols sabem moltes vegades que estan, fins que es fan notar quan hi ha una superpoblació i entonces quan venen els problemes mediambientals o sanitaris. I és quan ens adonem que els gats estan ahí i que viuen al carrer. Hem de dir també que les femelles dels gats tenen una extraordinària fertilitat. Això fa que en l'espai on viuen se poden convertir en uns potencials pobladors d'aixòs espais i que tinguin molta descendència dins d'aixe lloc. Són animals que si no hi ha cap tipus de control, encara que potser no tinguin les millors condicions nutricionals, sanitàries, es poden reproduir amb una facilitat increïble, per tant arribar a poblacions molt abundants en aixòs espais. Això pot plantejar un gran nombre de problemes de tipus higiénico-sanitaris, de tipus de seguretat, de tipus mediambiental, econòmic, problemes que segurament la gent que s'està escoltant els ha viscut o els ha patit. Podem resumir-los en problemes de salubritat. Sabeu que els gats que no estan alimentats i tenen fam, escarben les bosses d'escombreries i poden generar brutícia en les zones on els humans tirem aquestes bosses. També males pràctiques per part de les persones que volen alimentar, en bona voluntat volen alimentar aquests animals i deixen menjar restes de menjar domèstic i després no la repleguen i aquest menjar allí fa olor i embrute. També pot hi haure un risc per a la salut de les persones en quant a transmissió de les malalties que els animals que no estan en bon estat poden transmetre. En espais on hi ha arena i potser juguen els xiquets, per les mateixes excrements dels animals se poden transmetre malalties. Riscos per a la seguretat. Quan hi ha molts animals, poden hi haure, per exemple, un risc d'accidents de trànsit o un risc d'algun tipus d'agressió o un altre tipus d'animals. Problemes també veïnals. Sabem que els gats, quan estan en cel, maulen una mica més fort, fan sorolls, es barallen, marquen amb l'orina. Per tant, poden ser unes situacions que poden resultar desagradables per a algunes persones. Sabem que hi ha gent que les ha detectat, perquè per l'aplicació o l'APP Benicarló Connecta ens han arribat a l'Ajuntament, però som conscients des de l'administració que aquests problemes existeixen i, per tant, hem de posar-los alguna solució. Sabem també que hi ha persones, veïns i veïnes de Benicarló, que de manera voluntària han decidit cuidar aquests animals. És una iniciativa voluntària, col·lectiva o individual, via una associació que ja existeix a Benicarló, que es diu Associació Pesgats, o via individual, hi ha gent que està alimentant, deixant menjar, cuidant i donant assistència sanitària a aquests animals. Per tant, ja hi ha una iniciativa que està atenent a aquesta problemàtica. Però, evidentment, arriba un moment on l'Ajuntament també ha d'assumir les seues responsabilitats, les seues competències, que són la salubritat pública, que són els animals que anem al carrer, i hem de començar a ajudar a abordar aquesta problemàtica i no deixar-la només en mans del voluntariat i de la ciutadania, que està molt bé, però hem d'intentar acomodar aquestes dues iniciatives i fer-les caminar de manera conjunta. Les solucions que ens plantegem a l'hora d'abordar aquesta problemàtica s'han d'ajustar tant a la normativa actual que tenim ara mateix en quant a salubritat, en quant al control dels animals, les normatives mediambientals, però també li hem d'afegir, i creiem que és el nostre deure des de l'administració, el sentir de la societat cap als animals, cap al dret a viure dels animals i cap al dret a mantenir el seu mitjà i la seva forma de vida. Per tant, no apostem per l'extermini dels animals que viuen al carrer per tal de controlar la superpoblació. Per minimitzar aquestes situacions, com dic, problemàtiques, l'opció que abordem és controlar l'expansió, que les poblacions no creixin, i estabilitzar i mantenir en bon estat les colònies que ja existeixen. Per aquest motiu, des de la Regidoria de Sanitat, després de considerar tots aquests paràmetres, vam veure que la millor de les opcions per a l'interès públic, per a la salubritat pública i per al benestar animal, creuant aquests tres paràmetres,
era la implantació del projecte CES o projecte CER, C-E-S en castellà, C-E-R, si parlem en valencià. El projecte CER és l'únic mètode comprovat que ha demostrat ser eficaç en quant al control del creixement de les poblacions de gats al carrer. Què implica aquest projecte? Pues implica, en primer lloc, capturar a l'animal. Està la lletra C d'aquestes sigles. Capturar a l'animal en el seu mitjà de manera gradual, evidentment no tot alhora, de manera gradual, traslladar-lo i portar-lo a un centre veterinari on s'esterilitzen els gats i a les gates i se castren els gats. Està la lletra E, esterilització. I per últim, retornar-lo al seu lloc d'origen, a la seva colònia on vivia. Aquesta és la lletra R de retorn o S de suelta en el cas de l'idioma que estem utilitzant. En el moment que retornen aquests animals, se'ls fa una marqueta a l'orella per tal d'identificar els animals que ja estan esterilitzats, que ja estan controlats i que han passat una mica per aquesta intervenció, per aquest projecte. Per tant, si veieu gats al carrer, una marqueta en l'orella esquerra, són gats que ja han estat esterilitzats i que formen part d'aquest projecte. Totes aquestes accions que dic que engloba el projecte CER atenen a les experiències d'altres ciutats i altres països. Hem de dir que a l'estat espanyol hi ha moltes ciutats que ja estan aplicant aquest projecte amb molts bons resultats. Pues, com dic, és el sistema més efectiu i també més sostenible per tal d'aconseguir d'evitar aquesta superpoblació dels felins al carrer. La colònia de gats, com deia al principi, els gats asilvestrats, els gats ferals, se transforma en una colònia controlada de gats que viuen sants, viuen al carrer, en un espai públic. Quins beneficis obtenim? Abans hem parlat dels problemes, ara quins beneficis obtenim si apliquem aquest projecte? Pues en primer lloc, evitem futures camades, no naixen més gats perquè els gats estan esterilitzats. Per tant, evitem que gats menudets estiguin exposats a malalties o a aquesta mala vida que proporciona el carrer. Per tant, evitem la superpoblació, que és el primer dels objectius que estàvem buscant. En segon lloc, evitem les malalties en els animals, perquè teniu en compte que són animals que passaran per un veterinari, per una intervenció quirúrgica, per tant, si no estan en bones condicions de salut, no són reinsertats novament en la colònia, s'intervé de manera sanitària, per tant, entren només els gats que estan en bon estat de salut novament a la colònia. També evitem el creixement de les colònies en quant ja no a gats menuts, sinó a gats adults. Com les gates no entren en cel, no atrauen a gats mascles que entren en la colònia. Per tant, tampoc augmenten quan a gats adults. La població es manté de manera estable. Millorem la qualitat de vida dels gats asilvestrats, d'aquests gats que no tenen amo. Per què? Pues perquè a banda d'haver passat pel projecte CES, d'estar esterilitzats, estan alimentats, estan cuidats, estan supervisats per persones. Per tant, estan cuidats i es veu a simple vista l'estat i l'aspecte d'aquests animals. Es controlen també les plagues indesitjades a les ciutats i així hem de trencar una mica en aquest mite que els gats que estan alimentats no cacen ratolins. Els gats tenen un instint de caçador i per molt que estiguin alimentats mantenen aquest instint i per tant agafen ratolins, agafen rates i agafen panderoles, per exemple, i ajuden a controlar en aquests espais públics que no es propaguen aquestes plagues que tant es molesten a les persones que habitem. Eliminem també aquestes baralles entre els gats adults quan en èpoques de cel, no es barallen, no maulen de nit, no marquen en l'orina, per tant, aquestes molèsties que poden ocasionar també s'eliminen a l'estar esterilitzats. I per últim, i jo crec que la més important, milloren la convivència del veïnat, que és també una de les coses que busquem, la salubritat i també la convivència. Els territoris on viuen els gats solen ser territoris habitats per les persones, on vivim, on treballem, de manera que ens relacionem de manera habitual amb els gats. Hem de tindre en compte que a moltes persones ens agraden els gats, persones es cuiden, els alimenten, però hi ha moltes persones que no tenen aquesta sensibilitat i que no els agraden, i és absolutament respectable. Per tant, hem d'intentar arribar a un equilibri en el benestar dels animals i les diferents sensibilitats respecte a aquests animals. Per tant, al tindre les colònies controlades, pues, rebaixem les molèsties cap a les persones que no els agraden, aquests animals. Com ho anem a fer o què s'està fent ja? Pues, bueno, hem de dir que tant persones voluntàries com l'Associació pels Gats, que està constituïda a Benicarló, amb recursos propis, amb diners de la seva butxaca i de manera totalment voluntària, ja estan treballant en intervindre en aquest projecte, ja estan aplicant el projecte CES a Benicarló amb uns resultats excel·lents i, com dic, podeu veure ja en alguns espais de Benicarló, es gategen la marca i gategen molt bon estat de salut perquè estan en colònies ja protegides i controlades. És el moment, com deia al principi, de sumar l'esforç de l'Ajuntament, de sumar aquesta implicació a nivell tant econòmic com en recursos materials com en aquest suport institucional que també és bàsic a l'hora de poder donar-li, pues, consistència a aquest projecte.
En primer lloc, com el que busquem és el control de desgats a la ciutat i hem d'aplicar aquest projecte, hem de veure si l'Ajuntament té recursos per fer-ho, vull dir, si té personal i material per tal de poder atrapar els gats, dur-los al veterinari i retornar-los. Evidentment no, val? L'Ajuntament de Benicarló amb recursos propis, amb personal propi de l'Ajuntament no pot aplicar aquest projecte. Per tant, què es fa quan l'Ajuntament no disposa d'aquests mitjans? Pues és conveniar amb una associació que sí que té aquests recursos, de manera que unim els esforços per tal d'arribar a aquest objectiu comú. Per tant, el que anem a fer és subscriure un conveni de col·laboració amb l'associació Pes Gats per tal d'aplicar aquest projecte CES. És un conveni que comportarà una partida econòmica que està a compte del pressupost del 2019, que aprovarem este mateix mes, una partida de 5.000 euros per tal de poder abordar les despeses del projecte CES. Per tant, l'associació Pes Gats, que tenim així representada, després vos explicaran una miqueta millor quin és el seu paper, serà l'encarregada d'aquests passos, de la captura, traslladar al veterinari i retornar als gats, però també de la gestió de les persones voluntàries. Val? Cedim a l'associació una mica la gestió d'organitzar quines persones s'encarreguen de les colònies, quines són les seues tasques, com se suplís a una persona quan està fora, quan està malalta, de manera que tota aquesta part quede encarregada a l'associació. Hem de dir que no estem parlant d'una o dues colònies, estem parlant d'un número elevat de colònies, com després vos contaran, i no és fàcil fer aquesta coordinació. I com dic, l'Ajuntament ara mateixa no consta de recursos, per tant, ens apoyem en l'associació. A banda d'aquest conveni, per aplicar el projecte CES, hem de dir que tenim ja dos recursos que aneu a veure immediatament ja als carrers de Benicarló. Un d'ells és la senyalització de les colònies protegides. Són uns cartells que hem elaborat des de l'Ajuntament per tal de senyalitzar aquests espais on ja s'està aplicant el projecte, on hi ha unes persones que són responsables d'aquests animals. Creiem que és molt important conscienciar a la ciutadania perquè sàpiga on estan aquests espais, que sàpiga que ahir s'està actuant i que també ajudi una mica a la seva protecció. Vull dir, és una tasca de tots, no només de les persones voluntàries que actuen, sinó de tota la societat, de protegir i cuidar aquests espais. Com dic, són llocs on s'està esterilitzant ja els animals i en arribar a un percentatge de població esterilitzada pues seran colònies que ja estaran controlades i ja no creixeran. Val? Vull dir, són aquests espais on s'actua. Si veieu els cartells, no han volgut ficar només un lletrero, un ròtol en gran que diga colònia protegida, sinó hem volgut afegir una mica consells per a les persones que veuen esta cartelleria i també una miqueta de didàctica. Volem educar des de la cartelleria de què és el projecte, quins beneficis té i com s'aplica. Val? Per tant, són cartells no només de senyalització, sinó també en un esperit educador. En segon lloc, hem elaborat uns carnets acreditatius de les persones voluntàries que estan actuant a les colònies. Són uns cartells que hem distribuït i hem cedit també a l'associació Pes Gats, que serà l'encarregada de gestionar-los junt amb aquest voluntariat. Què volem amb esta acreditació? Pues identificar una mica les persones que estan treballant ahir, dignificar aquesta feina i donar-los una mica el suport que necessiten. Moltes vegades les accions de botar les tanques per tal d'accedir a les colònies de gats pues han sigut considerades com accions vandàliques moltes vegades. Aquestes persones estan actuant pareix d'una manera que no era l'adequada. Per tant, en aquestes acreditacions el que volem fer és reconèixer aquesta tasca, aquestes bones pràctiques, aquestes persones que estan alimentant d'una manera correcta els animals, que estan cuidant-los, amb una acreditació que serà recollida després amb un contingut i unes tasques específiques. Tasques que podem resumir en l'aplicació del projecte CES, capturaran els animals en les gàbies, els duran al veterinari, els retornaran, però també els alimentaran, els posaran aigua neta i mantindran l'espai on viuen aquests gats net d'escombreries, perquè també aquest és l'objectiu, tindre una ciutat neta. A banda de la senyalització, dels carnets i del conveni, que seria una mica com englobem tot això, és important consolidar aquests canvis i regular-los amb normativa. Per això hem iniciat ja una modificació de l'ordenança sobre tinença i gaudi dels animals de l'Ajuntament de Benicarló, perquè aquests conceptes, les colònies de gats i aquest projecte no està reflexat en aquesta normativa. Per tant, és important que queden recollits els protocols, que queden recollides les tasques i que queden recollides una mica aquests conceptes en l'ordenança, per tal de poder-los regular d'una manera correcta. I per últim, pues, lo que també ha de fer l'Ajuntament és ajudar a l'entitat, ajudar a l'associació, ajudar a la ciutadania a conscienciar d'aquests beneficis personals que aporta ajudar als animals i també els beneficis de manera col·lectiva per a la ciutat que suposen l'existència de colònies felines controlades.
Per tant, com dic, donar suport des de l'Ajuntament de Benicarló a aquesta iniciativa que ha sorgit de la ciutadania i que cal agrair-los moltíssim el temps que porten treballant d'una manera voluntària amb recursos propis. S'obté un benefici no només per a les persones que treballen, sinó per a tota la societat, i això és molt important tornar-ho a dir. La implantació del projecte és importantíssima per als interessos públics, per a tota la ciutadania, per a la salubritat i també per al benestar animal. Jo m'agradaria dirigir a la ciutadania que estigui escoltant-nos, que estigui interessada en participar en aquest projecte, dirigir-la a l'associació Pes Gaig, que després vos contaran una mica com la podeu trobar. Possiblement hi ha gent que està interessada en alimentar una colònia, en participar d'una manera, d'una implicació clara, directa i forta en aquest projecte. És una de les maneres. Potser hi ha gent que estigui alimentant ja a una colònia felina i vulgui que formi part d'aquesta xarxa de colònies controlades. Pues també els dirigim a l'associació. Potser hi ha persones que tinguin un espai privat on sàpiguen que viuen gats i que vulguin que se faci la intervenció en aquest espai. Pues també poden dirigir-se a l'associació. Com veieu, són múltiples maneres de poder col·laborar i contribuir a que Benicarló pugui ser un model en quant a la protecció i al benestar animal, també, a banda de la salubritat. Volem una ciutat neta, una ciutat saludable, on estigui garantida l'adequada integració d'aquestes colònies, però a banda que assegurem la convivència i respectem totes les sensibilitats respecte als animals de la gent que viu a Benicarló. I jo ara ja li dono la paraula a Mònica, que és la presidenta de l'associació Pes Gaig, que vos contarà una miqueta més quin és el paper d'aquesta associació, quines són les tasques que han començat. Com a representante de l'associació Pes Gaig, solamente decir que hasta ahora, hasta antes de la existencia de esta asociación, muchas personas hacían esta labor por su propia cuenta, particularmente, y a raíz de la asociación nos hemos juntado la mayoría, que nos conocemos, llevamos una organización, tenemos censadas hasta el día de hoy 28 colonias, sabemos que hay más, pero de momento las que tenemos censadas son 28 colonias con un número aproximado de gatos de unos 350. Y básicamente la gestión nuestra es, lo que ha contado Marta, evitar la superpoblación de gatos, que no haya crías, que no haya gatos enfermos, que no se reproduzcan, que la gente, los vecinos que sabemos que no están a favor de ver gatos por la calle, que por lo menos respeten nuestra labor, que reconozcan el trabajo que hacemos y que se conciencien de que a la larga es un beneficio para todos, tanto para los que nos gustan los gatos como para estos vecinos que no les gusta. Y poco más, estamos empezando, llevamos 2 meses oficialmente como asociación, mucho tiempo atrás ya lo hacíamos, como digo, por nuestra cuenta, pero ahora ya tenemos unos datos más o menos generales y pretendemos pues seguir adelante.